La Banda Municipal de València va interpretar el passodoble María José Català en un dels concerts més importants de l'any. I ho va fer per una decisió d'este govern, del govern que presidís la senyora María José Català, perquè les programacions s'aproven. Les programacions s'aproven per part d'un regidor responsable. Donat que això va generar un cost econòmic, no sabem, que vam preguntar per ell i esperem tindre resposta, la meva pregunta és: va pensar vostè en gravar aquest passodoble per a fer-lo sonar, per exemple, en les mascletaes quan és vostè al balcó? Vostè va tindre aquesta idea? Perquè estaria molt bé. Ja que el senyor Juan Carlos Caballero té el despatx dalt i ell és tan habituat a glossar la seva excel·lència, doncs podia llançar-li pètals de flor des de dalt, que caigueren, i com vostè té el costum de fer esperar a les falleres majors davant del seu despatx perquè isquen les tres al balcó, doncs que per aquesta megafonia per la que ja no s'escolta música en valencià, doncs que soni aquest passodoble tan bonic que li han composat, ja que estem pagant tots la seva interpretació. Jo crec que seria molt bonic. Ho ha fet? Ho ha pensat vostè? I en cas contrari, està esperant a veure si aquest passodoble acaba evolucionant cap a un musical català superstar i el pot programar en els concerts de Vivers, amb Bertín Osborne, a veure si així ven més de 155 entrades?